Mira, per Sant Jordi m'agradaria comprar-me un llibre del Jordi Basté i el Carles Torrecilla, perquè l'he sentit a parlar amb el programa d'ell dels matins a RAC1, i bé. Us recomano La pell freda, un llibre que em va sorprendre molt gratament. Bueno, ara m'estic llegint a Los hombres que no amaban a las mujeres. Vaig per la meitat, és molt bo. I m'he llegit també fa poc Els pilars de la tierra, que és un topicazo, però bueno, també està molt bé per llegir. Jo recomanaria dos autors, Bill Bryson i Haruki Murakami. El primer és un periodista que fa llibres molt divertits i especialment en recomano un. En recomano dos, un que es diu Una breve història de casi todo, que explica la història de l'evolució de la Terra, i un altre que es diu Les antípodes, que és un retrat de com és Austràlia. El primer és extraordinàriament divulgatiu, molt entenedor per a aquella gent que li interessa la ciència i de com surten les coses, i l'altre és extraordinàriament divertit. Jo és el llibre que he rigut més llegint mai. El llibre es diu Los detectives de Flanagan i, o sea, va de detectives que no puedo decir mucho más porque no hemos leído mucho. És en Notícies de Gurb. És una història molt divertida. És un extraterrestre que ve a buscar el seu company i aterra a la ciutat de Barcelona i es perd. I, bueno, li passen coses molt divertides. És curtet i està molt bé. Bueno, els de Jorge Bucay estan molt bé. És de psicologia i, bueno, toca molt la realitat, el dia a dia i te fa treballar. Bueno, doncs jo recomano el llibre de la Gioconda Belli que es diu El país bajo mi piel, perquè em ha agradat molt explicar la història de la revolució sandinista a Nicaragua i des del seu punt de vista, i trobo que és molt interessant. Doncs aviam, un llibre per Sant Jordi. La Patrícia, aquell de la Catalunya independent, podria ser un. Un altre llibre molt que penso que està molt bé llegir-lo avui dia, que tothom està tan pessimista, La buena suerte, la buena sort, que ajuda molt a mirar-ho des d'un altre caire, les qüestions. Quin més? Espera't. La mujer que se inventa a sí misma, que t'està molt bé per les dones. Bueno, doncs és un llibre que he vist ara sortint de la biblioteca i, bueno, com és una història així de romàntica i, bueno, que tothom ja sap de què va la saga aquesta de Crepúsculo, doncs, bueno, crec que pot ser interessant. La rosa del desert. Bueno, parla del tema de la vocació femenina a Somàlia, parla la vida de la model aquesta que és missatgera de les Nacions Unides i que està lluitant contra això. El llibre La bona vida de l'Àlex Rovira. Bueno, és una mica de les experiències que hi té, no? De com afrontar la vida i quan en moments de dificultat, doncs el llibre et pot ajudar. Us recomano tres llibres. Un d'una amiga meva, la Teresa Roig, que es diu Pa amb xocolata, molt bo. Un que ja quasi bé tothom coneix, que és L'olor de Colònia, de la Sílvia Alcàntara. I un que també m'he llegit fa poc, d'en Joan Sales, Incerta glòria sobre la Guerra Civil. Us recomano tots tres llibres, ja m'ho direu. Us recomano Les veus del Pamano, de Jaume Cabré, que va dels maquis al Pirineu. D'acord? I dels de Murakami, bueno, és un autor japonès, ara està molt de moda, n'hi ha moltíssims, potser el més conegut és Kafka a la platja o Tokyo Blues, els dos són boníssims, però jo me'ls he llegit tots i la veritat és que és absolutament hipnòtic i absolutament, no sé, és molt difícil de definir. Quedes absolutament enganxat de com el tio escriu i explica segons quines situacions. Us recomano el pájaro que dio cuerda al mundo, del Murakami. A mi m'agrada molt i crec que després de llegir aquest llibre se't queda, bueno, penses una mica diferent les coses. Un llibre que és molt maco és El petit príncep, una versió que hi ha amb tres dimensions d'aquests que obres i surten les coses. Molt maco.